El partit que va enfrontar dissabte a Hoquei Vigas i Travieses de Vigo només va durar 10 minuts. L'equip gallec va retirar-se després de la lesió de dues de les seves jugadores, fet que va deixar en pista a només una jugadora de camp i la portera. I és que el Travieses de Vigo va començar el partit amb només 3 jugadores de camp, degut a la baixa d'última hora d'algunes de les seves jugadores, que no van viatjar per incompatibilitat laboral. Una situació estranya que va obligar a la suspensió del partit quan les biguetanes dominaven per 5 a 0. Yo lo siento por la afición y por el equipo contrario, pero creo que lo que teníamos que hacer era venir y dar la cara. Desgraciadamente, este es un deporte amateur y a veces los deseos de las jugadoras y las obligaciones laborales pues no coinciden. Y en este caso pues pasó este tema, ¿no? L'equip gallec ha jugat aquest cap de setmana, entre moltes cometes, fins a 3 partits. Dissabte al matí amb el Manlleu, a la tarda amb el Vigas i el diumenge amb l'Igualada. I és que amb 9 equips catalans a la categoria, el conjunt de Vigo ha d'agrupar els seus desplaçaments per economitzar les despeses. Una circumstància que l'Hoquei Vigas entén, però no comparteix. També elles han triat jugar aquesta categoria, o sigui, ningú les ha obligat. I llavors jo penso que ho trien elles, i si trien elles han de saber el que estan jugant. A mi em sap greu per una part, perquè s'ho prenen amb cachondeo i no pot ser, doncs nosaltres volem prendre'ns en sèrio el hoquei femení i no és així. Marta Borràs en 3 ocasions, Gemma Cristòfol i Laia Pera van ser les golejadores del Vigas en el que suposa la segona victòria de la temporada de les de Mariona Carmona. Un partit que, a més, venia ajornat de la segona jornada de la Hockey Lliga. Precisament la propera jornada el Vigas visitarà la pista del Travieses de Vigo. Viatgem a Corunya a jugar contra el Travieses i el Borbolla. O sigui, allà. Però jo crec que allà serà diferent, perquè allà tenen jugadores que no es desplacen, no venen als desplaçaments de fora, però sí que juguen allà, quan vas a jugar a casa d'ells. Ja veurem com va. Jo necessito aquells 6 punts, vamos. Però ja. 3 punts que allunyen a les biguetanes del descens a l'espera de si el comitè de competició de la federació dona per bo el resultat de 5 a 0 o obliga a la repetició del partit. Extrem aquest, improbable.